que els nens arribin a l'escola per ells mateixos i en sortir-ne que puguin quedar a jugar amb els amics al carrer. Aprender de nuevo a salir de casa, porque esto es lo que han perdido nuestros hijos y nuestros nietos. Algo que hasta 20, 25 años antes era totalmente normal, hoy parece una locura. És la proposta del pedagog Francesco Tonucci per arribar a ser adults autònoms. Avui s'ha reunit amb el Batlle de Palma per reclamar un model de ciutat habitable per als infants. Los coches se han comido el espacio público, los coches se han comido el aire. Tonucci col·loca el joc com a pilar de l'educació de l'infant i està en contra de les revàlides, els deures excessius o els horaris de classe massa llargs. Los países que mejor funcionan a nivel educativo no tienen exámenes, no tienen deberes, tienen mucho menos escuela. De moment, a Palma, jugar tots sols al carrer sembla més aviat cosa del passat. No se puede. Ahora no se pueden dejar a los niños solos ni nada, ni mayores. I en el poble poder jugar tranquil·lament, no passava. Jo sempre anava amb la meva germana i anàvem pel carrer i anàvem bé. En Salamanca, en mi pueblo, no había más que carros y calles, no había problema. 10 años, 12, yo creo que antes es un poco temprano. Per Tonucci, els veïnats en conjunt han de cooperar en la ciutat de tots, també segura per als infants.